traslladar que nosaltres votarem o ens abstindrem en aquestes, no les votarem en contra, però tampoc les podem votar a favor, aquestes modificacions de les ordenances fiscals. Ens abstindrem perquè s'han recollit propostes d'aquest grup municipal, que crec que val la pena que els destaqui, i que entenem també que en una deriva inflacionista toca fer segons quins ajustos, sobretot quan certs capítols dels pressupostos també es veuran augmentats i entenem que ha d'anar per aquí. Nosaltres, sapiguent això, presentàvem una sèrie de propostes que anaven, per una banda, a intentar recaptar més impostos i, per altra banda, intentar bonificar aquest element que feia referència al regidor Pujades de les plusvàlues, que agraïm que ens hagi tingut en compte la nostra proposta, tot i no acceptar-la plenament, perquè nosaltres demanàvem aquest augment al 85%, que ja fa anys que reivindiquem, però estem contents que ens hagin acceptat aquest augment del 10%, no? Per tant, agraïts en aquesta línia. I després també presentàvem una altra proposta de bonificació que anava més orientada al comerç, perquè el que demanàvem era alguna bonificació no tant en els impostos, però en les tasses d'obres de reforma de locals, perquè, com bé saben, els que passegen per la nostra ciutat, al centre i en altres llocs del municipi tenim locals en buits, que potser són buits perquè no es poden, o el possible llogater està espantat de cara a una possible reforma per introduir el seu negoci. Nosaltres proposàvem modificar els ICIOs, els impostos, se'ns va dir que no era possible, bonificar les taxes també se'ns va dir que era més complicat, però la idea era que, no sé, intentar que la gent que vol afrontar una reforma d'un local comercial per poder-lo preparar per un negoci nou tingués certes facilitats. Sí que és veritat, i aquí s'ha de reconèixer, que des de l'equip de govern se'ns ha proposat que de cara a pressupostos es podran estudiar possibles ajuts i subvencions en aquesta línia. Per tant, estem amatents a veure com funciona, com va el diàleg de pressupostos en aquesta línia. I després sí que també ens agradaria destacar i agrair també al equip de govern que hagi incorporat dues propostes històriques. Si nosaltres hem entrat, hem estat demanant o reivindicant que la zona blava la pagués tothom, no només els que tenen cotxes de combustió, sinó també aquests que tenen cotxes elèctrics, perquè els cotxes elèctrics tenen un cost i ja són una realitat i per tant no fa falta que rebin aquesta tanta bonificació. Nosaltres demanàvem abolir el 100% de la bonificació, l'equip de govern ha decidit reduir el 50% de la bonificació. Bueno, doncs menys dona una pedra, no?, que diuen. I després, per últim, i crec que aquesta taxa i crec que aquesta proposta és bastant significativa i no enteníem per què no s'havia fet abans, perquè deriva d'una moció que va presentar el nostre grup en el seu moment, que conjuntament precisament amb el grup socialista al voltant de les entitats financeres i dels serveis que oferien i la possibilitat de gravar-les de manera més àmplia, no? A l'ordenança fiscal 2.16, si no equivoco, recollia una sèrie d'epígrafs on tota la gent que ocupa la via pública per fer un negoci havia de pagar una quantitat. I ja sempre dic el mateix exemple, des dels homes estàtua fins als caixers automàtics, no? I tothom pagava unes quantitats determinades. Els caixers automàtics pagaven el mateix que la floristeria o la botiga que posava una barra per servir, això per servir, que eren 214 euros per metre lineal a l'any. Nosaltres creiem que les entitats financeres poden pagar bastant més que 214 euros per metre lineal a l'any i proposàvem que s'escrivís o que s'estipulís un epígraf especial per a aquestes entitats financeres i que se'ls hi cobrés una quantitat. No vam dir la quantitat, això és veritat, i vam deixar a judici de l'equip de govern. S'ha escrit l'epígraf, una cosa tècnica que era impossible de fer anys enrere, resulta que l'equip tècnic ha sigut capaç de fer-ho ara, però la quantitat ens ha quedat una miqueta curta, si m'ho permeten, no? Perquè un augment del 25%, pagar 267,5 euros per metre lineal a l'any per una entitat financera em sembla una mica justet. Però bueno, això són opinions, suposo que ideològiques, i que cadascú té el parer, i que també potser els bancs ens hem d'anar modelant. No em vull enrotllar més, simplement anunciar la nostra abstenció davant d'aquesta i agrair el tracte i agrair la capacitat de diàleg d'aquests nous interlocutors, que espero que es pugui continuar duent a terme de la mateixa manera durant els pressupostos. Moltíssimes gràcies. Granollers Primàries.